Entre els nens, la llet de vaca, l'ou i la fruita seca són alguns dels aliments que provoquen més al·lèrgia. Fins ara, eliminar de la dieta aquests ingredients era l'única manera de lluitar contra una al·lèrgia, però ara hi ha metges que aposten per començar a introduir-los en petites dosis. Conèixer la composició dels aliments que es consumeixen és una obligació per a les persones amb alguna al·lèrgia alimentària. En el cas dels nens, els seus pares, especialment si els fills dinen a l'escola, han d'informar professors i monitors sobre els productes que els provoquen l'al·lèrgia. Lo primero que pedimos a las familias cuando el alumno entra a la escuela y es usuario del servicio de comedor es decirle que nos traigan un certificado médico en caso de que tengan alguna alérgica alimentaria. Els especialistes asseguren que la llet de vaca, l'ou o els fruits secs són els aliments que provoquen amb major freqüència reaccions al·lèrgiques en els més petits. Les crisis derivades de reaccions al·lèrgiques poden anar des d'una simple urticària a la pell, una crisi respiratòria o fins i tot la paràlisi en el funcionament de tots els òrgans del cos. Fins ara, l'únic que es podia fer per evitar una al·lèrgia alimentària era una dieta sense aquests ingredients. Hay que hacer otra comida si estás haciendo huevo, si estás haciendo rebozados, se lo tienes que hacer a la plancha, medidas así. Segons els metges, però, un tractament encara en fase experimental sembla que podria millorar la vida d'aquestes persones. Consisteix en administrar per via oral petites quantitats d'aquest aliment sota control del professional. Conèixer les al·lèrgies és fonamental en l'educació alimentària, una assignatura que massa sovint dona molta feina. I el Parlament